1.400 metres quadrats, dos plantes i una sala de 700 metres quadrats. Aquestes són les dimensions del nou casal cívic de gent gran d'Amposta. S'està construint a una de les entrades de la ciutat, a la cruïlla dels carrers Sebastià Joan Arbó, amb el passeig de la Generalitat i el carrer de la Galera. L'obra se preveu que finalitzi a finals d'aquest mes de març. Les obres avancen bé, cada vegada, ara estem en un punt en què cada cosa que es fa se veu molt avançat. Un espai que quan lo visites de dins, la veritat és que és ingent, és molt gran, un espai que esperem que es pugui omplir de molta activitat per a la gent gran de la nostra ciutat, que en definitiva es va fer per anar això. Són 1.400 metres quadrats d'edifici, situat al mig del poble, i que després d'acabar-lo doncs encara ens quedarà molta feina perquè queden les urbanitzacions del costat, les connexions dels serveis, però que en tot cas l'obra gran pràcticament està acabada. Amb aquestes noves instal·lacions se pretén oferir uns millors serveis i ampliar l'oferta d'activitats als 1.700 socis de l'Associació de Jubilats. Aquí no podem fer gimnàsia perquè no tenim espai, perquè ara estem allí fent pilates, fent tai chi, fent country i coses, però no podem agarrar més gent perquè està tot reduït i no, ja pensem fer bastantes coses, segons la gent que ens ho demana, la gent que ens demana i la gent. M'ha agradat tot, però veig que la sala polivalent aquesta és... Jo em pensava que era més petita i veig que és gran. Crec que tindrem prou esplai per fer el ball que fem els diumenges, que és el que la gent demana més. El 2018 se va redactar l'avantprojecte i finalment s'ha adjudicat per 1.629.000 euros provenients de les arques municipals. La previsió és que les obres acabin a finals d'aquest 2020.